Hola a tothom, benvinguts i benvingudes al Notícies Resum. L'estació d'autobusos de Reus es traslladarà a Mas Iglesias i la ubicació actual l'ocuparan dos edificis de serveis i una zona verda. És el canvi més substancial que es preveu amb la reforma de la zona del Carrilet, que també contempla un nou edifici pel mercat que aculli altres usos. De tot plegat, se n'ha presentat l'avantprojecte aquest dimarts amb una actuació dividida en 5 fases que s'hauria d'allargar forces anys. La transformació de la zona del Carrilet servirà per traslladar l'estació d'autobusos, renovar el mercat, sumar-hi serveis municipals i habitatge i una zona verda. Així ho ha anunciat aquest dimarts el govern de Reus amb la presentació pública de l'avantprojecte de reforma urbanística. A grans trets manté el rumb marcat durant el mandat passat, però incorpora un canvi substancial, el trasllat de l'estació d'autobusos. Deixarà la seva ubicació actual per instal·lar-se a la vorera del Parc de Mas Iglesias que dona al carrer de Jaume Vidal i Alcover. Un trasllat que l'acosta a la futura estació de Vallissens i a la parada que es preveu que hi tingui el tramvia del Camp de Tarragona, que ha d'entrar a Reus per aquest mateix carrer. Des de la perspectiva de la mobilitat sostenible es configurarà un pol intermodal conformat per la futura estació de Vallissens, el tramvia i la mateixa estació d'autobusos. Això cal afegir la connexió a peu entre aquests nodes i també la disponibilitat d'estacions de la ganxeta que afavoriran la potenciació de la mobilitat activa. L'espai que ocupa ara l'estació es convertirà en una zona verda i acollirà també 2 edificis amb equipaments municipals i serveis encara per concretar. Pel que fa al mercat del Carrilet, s'hi planteja un nou edifici. La venda de producte fresc es farà en un nivell inferior, però amb visibilitat des del carrer i amb la previsió que s'hi habilitin tantes parades com té ara. Amb la voluntat, com us deia, no tan sols de que englobi l'activitat del mercat, que també, i que se li doni una transformació com a mercat de segle XXI, sinó també que tinguem serveis municipals dins d'aquí. Això el que ens ha de garantir és que hi hagi activitat, que hi hagi vida dins del mercat i també que hi hagi mobilitat de ciutadans i ciutadanes que vinguin a veure el nostre mercat. Tot plegat ha de suposar, diuen des del govern, un punt d'inflexió per a tota l'àrea d'influència d'aquesta zona. Té 3 eixos importantíssims, que ha de ser un equipament, una zona d'influència de tota la ciutat, sobretot d'impacte directe i de millora pel barri, per la gent que hi viu, i també d'impacte territorial. El pròxim pas és la modificació urbanística necessària per traslladar l'estació d'autobusos. A continuació es podrà licitar la redacció del projecte bàsic de l'edifici del mercat, que necessitarà encara la redacció d'un projecte executiu. Per a aquestes 2 licitacions es preveu un pressupost d'uns 870.000 euros durant el 2025. Quan es tinguin aquests projectes, a principis del 2026, se sabrà el pressupost i el calendari d'aquesta primera de les 5 actuacions previstes. El pròxim pas del projecte de reforma de la zona del Carrilet és la modificació urbanística necessària per al trasllat de l'estació d'autobusos, un tràmit en el qual intervé la Generalitat i, per tant, dependrà de la construcció del nou govern. En paral·lel, es podrà licitar la redacció del projecte bàsic de l'edifici del mercat, que necessitarà encara la redacció d'un projecte executiu. Per a aquestes 2 licitacions es preveu un pressupost d'uns 870.000 euros durant el 2025. Quan es tinguin aquests projectes, a principis del 2026, se sabrà el pressupost i el calendari d'aquesta primera actuació de les 5 previstes. I qui no s'ha fet esperar són les reaccions de l'oposició davant l'avantprojecte. Des de Canal Reus hem pogut conèixer l'opinió dels diferents partits polítics fora de l'equip de govern. De moment valoren positivament que a poc es concreti el projecte, encara que tots hi fan esmenes. La zona sud de Reus està cada cop més a prop de viure la seva gran transformació. L'avantprojecte, presentat aquesta mateixa setmana pel consistori reusenc, estableix que una primera fase permetrà renovar el mercat del Carrilet i sumar-li nous usos. Més endavant arribarà el torn del trasllat de l'estació d'autobusos, com també de la construcció de nous blocs de pisos i de la creació d'una nova zona verda, allà on ara hi ha l'estació. Els grups de l'oposició han rebut els primers detalls amb els braços oberts. Ara bé, des del Partit Popular manifesten que han quedat molts interrogants rellevants sense resoldre. Ens sorgeixen una sèrie de preguntes, com seria, per exemple, en quines condicions estaran els paradistes del mercat del Carrilet durant el temps que durin aquestes obres, i ens inquieta molt també saber per què no es contempla amb aquest avantprojecte els terrenys que es van adquirir per part de l'Ajuntament fa 2 anys per precisament canviar l'emplaçament del mercat del Carrilet a un nou lloc, a un nou espai. Són qüestions que també preocupen el grup municipal de la CUP, una formació que té diverses esmenes pel que fa al trasllat de l'estació d'autobusos reusenca. Seguim dubtant d'aquest projecte. Per què? Perquè ens semblava bona idea i, de fet, ho vam proposar des de l'inici, el trasllat de l'estació d'autobusos,
Però considerem que això no és un trasllat, això és un canvi de vorera, d'una illa a la del costat. A part de que es perd molta zona verda. I tenint en compte que aquesta estació és per a autobusos interurbans, no té cap sentit que la sortida sigui cap a l'interior de la ciutat, per tant, hauria d'estar ubicat molt més lluny. Vox, per la seva banda, denuncia que aquest primer plantejament no tingui en compte necessitats de millora i manteniment, que, segons sembla, fa anys que el mateix barri demana. Nosotros siempre hemos estado a favor, pero vemos que en el anteproyecto que se ha presentado no consta una serie de cuestiones importantes que se habían planteado. Por ejemplo, el mantenimiento de las actuales fachadas, de los actuales estilos arquitectónicos, actualizados, conservados, pero no cambios a cosas nuevas. Igualmente, una mayor atención y mayor exposición o instalación de servicios médicos, de servicios asistenciales. Està definido, però no està ni mucho menos concretado. La cap de l'oposició, Teresa Pallarès, ha volgut definir la reforma de la zona sud com un projecte de ciutat, una condició que els porta a exigir que se'ls informi en tot moment del seu avanç. Sobretot, nosaltres el que esperem és aquest respecte institucional pels projectes que són projectes de ciutat, que no són projectes d'un govern. Aquest n'és un exemple, ve d'un govern i continua un altre govern, com ha de ser. El que demanem és aquest respecte institucional, que passi la primera fase, només la primera, que és la informació. Volem la informació perquè nosaltres som responsables també d'aquests projectes a la ciutat. Precisament una informació que tots 4 grups de l'oposició han coincidit que els ha fallat fins ara i que el govern no els ha traslladat amb el marge suficient per treballar el projecte abans de l'anunci oficial. Les paradistes del Mercat del Carrilet també han fet la seva valoració de l'avantprojecte. Les treballadores van signar la pròrroga dels contractes d'arrendament amb l'Ajuntament de Reus a inicis del mes de juliol. Després d'anys de lluita, asseguren estar satisfetes amb els primers esbossos del projecte, com també amb el fet que es potencia aquesta entrada del sud de Reus. Ara bé, encara senten incertesa davant de moltes qüestions crucials que encara no estan resoltes. El que ens han ensenyat ens ha agradat. La veritat és que si ha de quedar tal com ens ho han dit, de moment ens ha agradat, estem contents. I més que res que veiem que ja hi ha moviment per aquesta entrada de Reus. No hem començat a parlar, que ens buscaran un lloc, però no sabem a on, ni qui anirà, qui no anirà. Està tot molt verd, tot això encara. No et puc dir res perquè és que no sé res encara, no han definit res. I continuem parlant d'avantprojectes perquè aquesta setmana també s'ha presentat la reforma del Centre Catòlic, conegut com a Teatre Bravium. El centre tindrà una estructura modernitzada sense perdre el valor patrimonial. A més, es modernitzarà l'espai teatral i s'habilitaran diferents espais per la creació escènica. Una actuació que també preveu un atri interior que doni llum a tot l'edifici i una connexió exterior que l'acosti a la plaça de París Fàbregas. Ja es coneixen els primers detalls del futur Centre Catòlic de Reus o Teatre Bravium. L'edifici ha de convertir-se en una referència per al sector artístic i s'ha treballat amb aquesta voluntat des de l'equip d'arquitectes que n'ha dissenyat l'avantprojecte, tenint en compte també l'ampli ventall d'usos que ha tingut històricament. Justament aquesta heterogeneïtat de la que parlava abans s'ha de posar en valor. S'ha de posar en valor perquè, a més, és un tret identitari de l'edifici i s'entén per la població com aquest espai, aquest teatre de caire més popular, no tant teatre convencional com el Bartrina o el Fortuny. Començant per fora, es vol lligar conceptualment la façana amb la plaça de París Fàbregas. La idea és que el mòdul on hi ha l'accés al pàrquing del Pallol faci de frontissa i no de paret. A l'interior de l'edifici hi haurà alguns espais subterranis que podrien arribar a servir d'emmagatzematge. A la planta baixa es recuperarà el bar i s'ampliarà el vestíbul, que podrà acollir exposicions. També es farà una actuació important de rehabilitació al pati de butaques, on es traurà el fals sostre per deixar al descobert les voltes de maó. El principal canvi estructural de l'edifici és la construcció d'una segona escala i l'obertura d'un atri interior entre aquesta escala i la que ja existeix. La proposta el que volia era generar un nou centre per l'edifici, foradant-lo verticalment per generar un altre element identitari de l'edifici i alhora introduir una transparència en l'edifici, una transparència en vertical que permeti la visió global de l'edifici des del vestíbul de la planta baixa. Tant la nova escala com l'atri serviran per distribuir tots els espais interiors, com les dues sales d'assaig que podran convertir-se en una de sola, que es projecta a la primera planta, juntament amb un magatzem i una biblioteca. A la segona planta hi haurà dependències administratives, espais per a l'arquebisbat, una sala polivalent i un espai preparat per poder-hi fer gravacions audiovisuals. En aquesta segona planta es donarà més importància de la que tenia a la terrassa, una decisió que també s'ha pres pel que fa al terrat del pis superior.
La reforma del Centre Catòlic encarrila la fase de redacció del projecte. Aquest dimecres s'ha presentat l'avantprojecte amb l'equip d'arquitectes que va guanyar el concurs d'idees. Seran els mateixos els quals s'adjudicarà la redacció dels projectes bàsic i executiu. Un encàrrec que es preveu que pugui estar llest i aprovat d'aquí a mig any i que té un pressupost d'uns 200.000 euros. La reforma de l'edifici n'ha d'actualitzar els espais i l'ha de convertir en un element de referència per a les arts escèniques de la ciutat i de la regió. Definim un nou espai central que el que fa és impulsar i identificar aquesta coordinació i aquests treballs de creació. El que també estem dient és quin ús en podran fer totes aquestes companyies, tots aquests artistes, especialment en el cas de les escèniques que tenim a la ciutat. Des del govern municipal es manté el compromís que Bravium Teatre en tingui un ús preferencial que encara s'està treballant. Com que la voluntat és que hi hagi un conveni, que hi hagi espai, això no ens preocupa massa, hem d'acabar de trobar l'encaix jurídic perquè pugui ser una realitat, però s'està treballant ja amb el Bravium i des de Cultura i Secretaria Municipal. Pel que fa a la reforma, s'ha volgut actualitzar l'equipament, però també reivindicar-ne la història. Recull els dos principals conceptes que perseguíem, aquest espai cultural central, on hi haurà instal·lacions adaptades, actualitzades, i per altra banda també comentar aquest punt de preservació patrimonial. El nou equipament ha de tenir programació teatral i de fet es vol treballar amb un mateix full de ruta i en coordinació amb els respectius consorcis dels teatres Fortuny i Bartrina. En el cas del Centre Catòlic o el Teatre Bravium també ha de poder acollir residències artístiques i altres elements i propostes de creació. Tot plegat per ser una referència no només per al teixit local, sinó també amb visió territorial. Les reaccions a la presentació del projecte no s'han fet esperar i la més compartida és reclamar concreció al govern municipal. Tant Bravium Teatre com els grups de l'oposició recorden que encara queda pendent d'aclarir quin paper jugarà l'entitat cultural a les futures instal·lacions. Alguns partits, a més, també aborden la fórmula acordada entre l'Ajuntament i l'Arquebisbat. Com a Bravium Teatre estem molt contents que comenci a caminar tot això. De fet, ja fa temps que està caminant, però que ara sembla ja que s'està complint el calendari d'execucions. Suposo que hi haurà alguna entesa i també ens agradaria saber, com més aviat millor, quin serà el nostre espai, també per poder tenir la seu social de l'entitat. Entenem que cadascú necessita els seus temps i que són, per desgràcia, massa tràmits burocràtics els que comporta a vegades materialitzar una solució, però entenem també que això ens fa desconfiar una miqueta després de tant de temps. El paper de l'Ajuntament ha sigut seguir un projecte que ja estava iniciat, que estava pactat i estava aprovat el mes de maig de l'any 23. Això és així. Volem parlar amb la gent del Bravium, evidentment, perquè s'ha de donar resposta. Ja que es fa una aposta tan important amb dos projectes tan importants per la ciutat, s'ha de fer amb el màxim consens de tots els actors. Està clar que l'Església no té intenció de mantenir aquest espai perquè l'havia deixat en tan mal estat que no es podia recuperar. Per tant, el lògic és que passi a titularitat pública 100% y més amb el nivell d'inversió que es fa. Sí que es verdad que el Ayuntamiento asume el compromiso de mantenimiento, rehabilitación, etcétera, pero esa creo que es una operación válida para ambas partes. Hay una serie de limitaciones impuestas por el arzobispado, son lògiques. Des de l'associació ARSU denuncien que s'han vist obligats a marxar de la illeta. Segons l'entitat, el centre dedicat a la reducció de danys i acollida de persones consumidores de drogues ha patit una davallada de la seva activitat produïda per les retallades en el personal. Ara fa uns mesos el consistori va notificar a l'entitat que havien de marxar d'aquest espai on portaven a terme diverses de les seves activitats i serveis. L'associació Reus Somutils, anomenada ARSU, va néixer ara fa 25 anys com a espai de participació i debat de persones usuàries de drogues i d'altres sensibilitzades amb aquest fenomen. Des de l'entitat van impulsar la Illeta, un centre d'acollida i reducció de danys i riscos on portaven a terme diversos programes en aquesta matèria, gestionats pel Servei d'Addiccions i Salut Mental de l'Hospital Sant Joan. L'equipament també és on l'entitat tenia la seva seu i on portaven a terme moltes de les activitats i serveis. Ara, però, han hagut de marxar d'aquest espai per voluntat de l'Ajuntament, ja que l'equipament és de titularitat municipal. Des d'ARSU consideren que aquests problemes degut a la desvinculació iniciada l'any passat de l'Hospital Sant Joan de Reus amb el Servei d'Addiccions i Salut Mental i les retallades en el personal de la Illeta que és gestionat per Sagessa. El que s'ha fet ha sigut diferenciar i separar
totes aquestes connexions que donaven aquesta resposta interdisciplinar al fenomen del consum de substàncies i sobretot a les persones que en un moment donat les que tenen més dificultats i són més vulnerables, doncs són les que d'alguna manera necessiten de més interconnexió amb els diferents nivells d'atenció. La situació ha arribat fins al punt que Arsu es troba en perill. A principis del mes d'agost l'entitat hauria de canviar de junta i si no arriba a un acord amb l'Ajuntament podria desaparèixer, fet pel qual preocupa tant els professionals i voluntaris que hi treballen com també els usuaris. Des de l'entitat asseguren que és necessari restablir tota la xarxa de dispositius sobre les addiccions, tant assistencial, d'acollida com de reducció de danys, per fer front al consum de substàncies, un fenomen que va en augment. També consideren que sense la illeta la despesa policial i judicial és més elevada, ja que l'equipament feia una gran funció de participació social d'aquest col·lectiu. I la regla de que falta personal s'ha oblidat i no han pensat que tota aquesta gent conviu a Reus i ens afectarà a tothom, i això creix. I si no aniran a la presó, que serà una despesa més cara, tenim una despesa del Departament de Justícia supergran, intentant reduir la de salut. Des de l'Ajuntament de Reus no han volgut explicar els motius pels quals han obligat a marxar a Arsu d'aquest equipament, ni tampoc els serveis que s'hi estan portant a terme actualment, i posa a disposició de l'entitat els serveis cívics perquè continuïn la seva activitat. Des de Canal Reus hem anat fent un seguiment del tancament de la residència ICAS, que va tancar les portes a principis d'aquest mes. La majoria de les treballadores han estat traslladades a la residència La Mercè de Tarragona. Ara el Comitè Territorial de Drets Socials de Tarragona denuncia la sobrecàrrega de feina que pateixen els treballadors de la residència. En un comunicat signat pels sindicats UGT, Comissions Obreres i CATAC, asseguren que el Departament de Drets Socials de la Generalitat ha aprofitat els trasllats de l'ICAS per no renovar alguns contractes de la Mercè. El Comitè Territorial de Drets Socials de Tarragona denuncia les condicions laborals de la residència de la Mercè de Tarragona. Asseguren en un comunicat que moltes de les treballadores de l'ICAS han estat traslladades en aquest centre, però no s'han renovat alguns contractes de mitja jornada i d'un terç de jornada, i això suposa continuar amb sobrecàrrega de treball. Denuncien que s'han augmentat les ràtios i que en alguns casos, com en el torn de nit, hi ha una infermera per 150 usuaris. També asseguren que no es cobreixen les baixes ni les vacances i tot plegat suposa una càrrega de treball que afecta els professionals de manera física i mental, incidint directament en la qualitat del servei i els usuaris. Per tot plegat van demanar fa 15 dies una reunió amb el Departament de Drets Socials, una petició que per ara no ha rebut resposta. El comunicat el signen els sindicats de la UGT, Comissions Obreres i CATAC. I moment ara per fer una petita pausa per la publicitat. Tornem de seguida, no marxin. Fins ara. El Reus femení començarà la temporada a domicili visitant el Sant Cugat el 22 de setembre. La Federació Catalana de Futbol ja ha publicat el calendari pel curs 24-25, que s'allargarà fins a mitjan mes de maig. El Reus femení ja coneix el seu calendari per a la pròxima temporada 2024-2025, un curs que l'equip roig i negre començarà visitant el camp del Sant Cugat el 22 de setembre. La segona jornada, és a dir, la primera a casa, serà important. Les del Baix Camp rebran la visita del Barça C. Tot seguit, el primer cap de setmana d'octubre viatjaran a Mataró i el 13 d'octubre tornaran a jugar a casa contra el Santa Susanna. Pel que fa a la resta de la temporada, cal destacar que fins a la jornada 11 i fins a la jornada 29 no rebran la visita de l'Europa B i del Girona, respectivament. Tots dos rivals importants dins de la categoria. L'equip d'Adrián Calderón començarà els entrenaments de pretemporada a la segona setmana d'agost, vora mes i mig abans del primer partit del curs. Ara mateix, l'equip té 23 jugadores confirmades per la pròxima temporada. 15 són renovacions i 8 són fitxatges. I qui també coneix el calendari per la propera temporada 24-25 és l'equip masculí. Els de Marc Carrasco debutaran aquesta segona temporada a tercera federació fora de casa contra l'Escala i el primer partit a l'estadi municipal serà el 25 de setembre amb l'Hospitalet com a rival. La temporada acabarà al maig de 2025 i l'últim rival dels roig i negres serà el Badalona.
El Reus Futbol Club Redis ja coneix el calendari per la temporada 24-25. Enguany, els ganxets debutaran a la Lliga el dia 8 de setembre i ho faran com a visitant al camp de l'Escala, equip amb qui ja van debutar la temporada passada i que esdevé el desplaçament més llarg del curs, juntament amb l'enfrontament contra el Peralada. La següent jornada, dia 25 de setembre, serà la primera en què els roig i negre juguin a l'estadi municipal amb l'Hospitalet com a rival, equip que es va quedar a les portes de l'ascens de segona federació després de perdre contra el Club Deportivo Colònia Moscardó. La primera volta acabarà el mes de gener amb un partit a casa contra el Badalona i la Lliga reprendrà el dia 19 del mateix mes amb el partit de tornada contra l'Escala, aquest cop amb el Reus com a local. Aquesta segona volta de la temporada conclourà novament amb un enfrontament contra el Badalona que tindrà lloc el 9 de maig de l'any vinent. L'equip reusenc tot just ha començat els entrenaments de pretemporada aquesta setmana i ja es prepara pel primer partit amistós que serà el dia 3 d'agost contra l'Atlètic Lleida. Amb tot, escalfant motors pel segon curs a tercera federació i amb la voluntat de ser un equip ambiciós. El Parc de Mas Iglesias de Reus acollirà el 6 al 8 de setembre la 31a edició de Regus, el festival Reggae, Ska i altres herbes. D'aquesta manera, el Regus fa un gran salt qualitatiu, passant de concert a festival i ampliant la seva oferta cultural durant 3 dies. En aquesta edició, doncs, el Regus comptarà amb una dotzena de concerts repartit en 2 escenaris, un espai gastronòmic i un mercadet, tot plegat sense oblidar el petit Regus per la canalla. Chesudaka, Les Testarudes, Paula Fitz amb Boris V o una col·laboració entre Amat Professor i Roberto Sánchez. Són algunes de les 12 propostes musicals que formen el Regus d'enguany. El Festival de Reggae, Ska i altres herbes arriba a la seva 31a edició amb un replantejament del festival que enguany durarà 3 dies. Així doncs, del 6 al 8 de setembre al Parc del Mas Iglesias s'omplirà d'aquests estils musicals en un festival apte per a tots els públics. Obrir públic, obrir també els estils de la música afrodescendent i convertir aquest Regus de nou en un referent d'aquest estil de música i d'una manera de fer. Convertir aquest festival d'un dia en un festival de 3 dies. Això vol dir el del 6 al 8 de setembre i en aquest cas, com també ja ens ha anat sonant aquest Regus, en un nou espai que ens permetrà dinamitzar-lo d'una altra manera, viure'l també molt més gran. Amb 3 dies de programació, aquesta edició del Regus comptarà amb espai gastronòmic amb food trucks, un mercadet i l'espai Petit Regus, on la canalla podrà gaudir de jocs i música. El Regus d'enguany també comptarà amb 2 espais d'actuació. Per una banda, l'escenari live per veure els concerts de les bandes i també l'escenari Sound System. El fet de fer-lo a Mas Iglesias permet aquestes coses, permet crear espais diferents, com tenim, per exemple, un espai amb food trucks, coses clàssiques ja de festivals, un espai, el que seria la part més musical, que seria l'escenari on farem concerts en directe, i un sound system, també clàssic de lo que seria la música jamaicana. I sobretot això, també tenir aquest espai Petit Regus on les famílies puguin saber que és un espai segur per poder-hi anar. Els abonaments i les entrades ja estan disponibles a la pàgina web regus.cat, amb descomptes si es compren anticipadament. Per altra banda, els menors de 12 anys tindran accés de forma gratuïta. Amb això posem el punt final al Notícies Resum d'aquesta setmana. Recordin que poden seguir l'actualitat informativa del territori a través del nostre web canalreus.cat i a través de les nostres xarxes socials. Moltes gràcies per la confiança i que tinguin un molt bon cap de setmana.